Viggo Mortensen va ser el protagonista del segon Festival Escenars de Premià de Dalt del cicle d'hivern, gràcies a l'espectacle Cançons d'hivern que va presentar al Teatre de la Societat Cultural Sant Jaume. L'actor nord-americà, amb un perfecte castellà gràcies als seus orígens argentins, va llegir poemes coneguts i d'altres escrits per ell, acompanyat del pianista Rafael Plana. Tots els poemes que va transmetre al públic figuren al llibre de poemes i fotografies que va escriure el mateix actor. Mortensen va mostrar-se molt content de visitar Premià de Dalt i va parlar per Premià de Dalt Mèdia del moment que està vivint com a actor i de la falta de suport de tots els estats cap a la cultura. He hecho otras películas que no se muestran aquí. Cada vez es más difícil que películas independientes, por el negocio de los multiplexes de cine, que se muestren películas pequeñas es difícil. Yo he seguido haciendo trabajo como actor, pero se ha visto en menos cine. Depende del tipo de historia que cuentes, ¿no? No es solo en España, pero en todo el mundo, el apoyo del Estado a las artes es una cosa que está sufriendo mucho, que está desapareciendo en muchos lugares. L'actor va parlar també de la dificultat d'actuar i va comparar-ho amb altres arts. Que la gente, cuando un actor, una actriz hace algo muy bien, muy naturalmente, uno piensa, bueno, yo podría hacer eso. Pero es bastante fácil, está portándose como una persona de verdad, haciendo cosas normales. Y eso en realidad es lo más difícil, pero parece fácil. Nunca harías eso viendo la orquesta sinfónica. L'espectacle va agradar molt als premenencs que van omplir de gom a gom el Teatre Sant Jaume. Molt proper, o sigui, en el moment que fa sortir algú del públic a l'escenari a llegir un poema i el tio seia allà, el sentia i molt bé, molt proper, molt de tu a tu. Jo no sabia què venia a veure i m'ha semblat un treball fet amb una humilitat i una honestedat que algú d'aquest nivell amb aquest nom et pot donar aquesta cosa tan viva. Sembla que t'ho expliqui a tu, com si estiguessis xerrant amb ell en un bar. M'ha semblat fantàstic, meravellós. El Festival Escenar tancarà el cicle d'hivern amb una altra actuació de luxe. El dissabte 19 de març els presentarà l'espectacle Bufonant, on l'actor Toni Albà demostrarà el seu talent en l'improvisació.